Hola, soc Francesc Orella. Només ens falta això per acabar la casa dels xuclis. Una casa d'acollida per a nenes i nens amb càncer. Entre tots podem aconseguir-ho. És molt fàcil. Entra a una floristeria amb aquest distintiu. Tria la rosa que més t'agradi i per només 50 cèntims enganxa-li un xucli. Bé, la que més t'agradi, la que més et convingui. Perquè tanta rosa vermella compta amb la rosa vermella que vol dir amor passional. Groga està bé. Groga és amistat i també és una rosa, o no? És clar que groga en el teatre, mala sort. Si és del gremi, doncs que sigui rosa, tu. Sempre queda bé. És elegant i quasi vermella. Sigui com sigui, recorda. Per només això, aquest Sant Jordi regala la rosa dels xuclis.